streaming i aquest és l'acte que farem sobre la commemoració dels 25 anys del Concili Provincial Tarraconense, que és un fet més important del que alguns es poden pensar, alguns es pot passar per alt, però jo crec que des d'un punt de vista com a poble i com a país és un fet que va ser cabdal i que cal considerar i que serà un punt de referent, un punt de referència per a tothom. Bé, i una mica també la raó de celebrar-ho, que algú potser de vegades es pot arribar a sorprendre o el que sigui, doncs la teniu aquí darrere, en aquesta fotografia de darrere meu, a la meva dreta, que és que ens serveix per dos actes simultàniament. Un, pel que vam fer ahir, de commemoració dels 100 anys d'Enric Casasses, que va ser el president de la Universitat Catalana d'Estiu i del nostre patronat. I després, doncs, perquè si veieu, en fort o en color més fort, doncs surt Enric Casasses, però hi ha una figura al seu costat, que és el bisbe Antoni Deig, bisbe de Solsona, que l'any 91, en aquesta fotografia, doncs, va participar en unes jornades que se celebraven en el marc de la Universitat Catalana d'Estiu, amb la qual cosa vull dir que la Universitat Catalana d'Estiu és una universitat oberta, diguem-ne, en tots els aspectes de la nostra societat i de la nostra història, vull dir que ho acollim tot i les coses que ens interessen, perquè una mica és els diferents temes o qüestions que afecten la nostra societat i el nostre poble són els que ens permetran d'una mica d'analitzar i que justifiquen la nostra feina. Doncs bé, aquí acabava de presentar, o era a punt de presentar, la seva proposta sobre la creació d'una possible conferència episcopal catalana. Una cosa que va aixecar molt de rebombori en la premsa, arreu, i que de fet, a veure, a partir d'aquest moment hi ha diverses teories sobre el que passa després, perquè sé que hi ha, de resultes d'això, es va convocar, o sigui, els fets són això, es produeix aquest fet a Prada i després, l'any següent, doncs, no sé si el gener o el febrer, es convoca el Concili Provincial Tarraconense. No és una causa directa, si es vol, però sí, però indirecta, com fan les onades, que s'ajunta, suposo, amb alguna altra iniciativa, que ja hi havia algú altre que ja hi pensava, i que suposo que això van fer, doncs, decidir aleshores arquebisbe de Tarragona, doncs, Monsenyor Torruella, doncs, de convocar el concili, que va ser un concili que és interessant de veure determinades cròniques, com després explicarà el doctor Joan Torra, i que bé, i que una mica ens ha portat avui aquí, i una mica aquest acte és per reivindicar també el nostre paper en aquesta, que de vegades la gent pensa es fan coses a Prada i no passa res. Doncs de vegades les coses també tenen alguna conseqüència en el país, per tant, jo crec que això és el que hem de valorar. Avui, doncs, per parlar, per commemorar aquest acte, tenim a la meva esquerra tenim el doctor Joan Torra, que agraïm que hagi vingut, doncs, que és el degà de la Facultat de Teologia de Catalunya i que una mica va viure el concili des de dins i va participar i ens pot donar una idea, doncs, molt interessant de com va ser i com es va desenvolupar. I després, i a la meva dreta, doncs, encara vull agrair més, doncs, a l'arquebisbe Joan Planelles, que acaba d'oficiar, doncs, de concelebrar una missa a Sant Miquel de Cuixà, doncs, al costat del bisbe de Perpinyà i Elna, doncs, Monsenyor Norbert Turini, que és una missa que ha estat molt significativa per a mi, perquè és una imatge, doncs, de veure com el primat de Catalunya, doncs, que és Monsenyor Planelles, doncs, al costat del bisbe de Perpinyà i Elna, damunt de l'altar de Sant Miquel de Cuixà, que hi ha la signatura de l'abat Oliva de quan es va consagrar, no era abat en aquell moment de Cuixà, però sí que hi era present en la consagració i va signar. Doncs això té un simbolisme que de fet
no cal explicar gaire res més. I en tot cas, i aleshores el que deia que Monsenyor Planelles el que farà serà, un cop haurem explicat què va passar i què va deixar de passar, a partir d'ara què? No? Vull dir que com ho veu, i com diguem-ne és una veu realment interessant i que ens agradarà molt de sentir, i n'estem expectants. I ara, doncs, sense cap més preàmbul, doncs, passaria la paraula al doctor Joan Torra. Moltes gràcies, i moltes gràcies per l'invitació. Sempre és un goig poder participar en actes d'aquest tipus, i sobretot per uns motius que m'agradarà de dir just al començament. És que el dia 18 de març, per tant just acabat l'estat d'alarma, i per tant jo acabat de declarar l'estat d'alarma, i per tant sense poder ja fer classes ni fer cap acte públic, el 18 de març s'hauria hagut de fer a la seu de la Facultat de Teologia de Catalunya, de l'Ateneu Sant Pacià, s'hauria hagut de fer l'acte acadèmic de commemoració dels 25 anys del Concili Provincial Tarraconense convocat pels bisbes de Catalunya. No es va poder celebrar. També estava convocat el dia 30 de maig, la vigília de la Pentecosta, un acte, una celebració eucarística, una solemne eucaristia a la Catedral de Tarragona per recordar la cloenda dels 25 anys, la cloenda del Concili Provincial Tarraconense. No es va poder celebrar. Això vol dir que ara estem citats per el 23 de gener a Tarragona, just a costat o prop, ben a prop de Sant Fructuós, per poder-ho celebrar aquesta eucaristia, i el 9 de març, que és la festa de Sant Pacià, el dia de Sant Pacià, hi hauria l'acte acadèmic aquest, que no vam poder fer, i per tant seria dels 26 anys. En aquest acte acadèmic m'havien encarregat de fer la ponència central, per tant, la ponència explicativa dels 25 anys, i mira, ha estat un goig de dir que allà, doncs, en lloc de fer-ho només a dintre de l'Església acadèmicament, mira, el goig de poder-ho fer aquí a Prada, doncs, és de veritat un veritable goig. I, tal com deia el doctor Joan Maluquer, poder-ho fer, mira, dos dies abans de que es compleixin els 29 anys d'aquest seminari en el que va participar el bisbe d'Eix, el bisbe Antoni d'Eix. Un seminari que portava el títol, deixeu-me'l recordar perquè és molt significatiu, com deia, el títol de Reestructuració de les Esglésies als Països Catalans, Bisbats i Institucions Comuns. Era curiós el títol, perquè la proposta, la reflexió era com caldria reestructurar les esglésies, per tant, no només bisbats, sinó totes les institucions, i la perspectiva era els Països Catalans. Ell venia de ser bisbe de Menorca, per tant coneixia molt bé totes aquestes situacions. I ell va fer una proposta, i tant si la va fer la proposta, no hi entro pas en detalls ara, no cal, però va proposar la creació de dos bisbats nous. Va proposar la creació d'un bisbat que ell ni deia Terrassa-Sabadell, acabat sent el bisbat de Terrassa, i un bisbat que ell ni deia Vilafranca del Penedès, i ha acabat sent Sant Feliu de Llobregat. Però al final resulta que la proposta que ell va llançar, doncs, que s'afegia d'altres reflexions, i això se sap ben bé, però la proposta que ell va llançar, doncs, no està gaire lluny de la situació del que ha passat. També parlava de les parròquies de la Franja, que dissortadament i durant el concili van passar, van ser extretes ja del bisbat de Lleida, i en canvi també parlava de la situació de Tortosa, i aquesta encara continua estant així. Anava més enllà. Ell també deia que Menorca i Eivissa, aquests tres bisbats, havien de passar a tenir el lligam directe no amb el País Valencià, sinó amb Catalunya, com de fet està treballant amb moltes institucions, està treballant, doncs, directament amb Catalunya. I fruit de tot això, deia, i caldria que poguéssim crear una conferència episcopal catalana, ell ho deia d'així, perquè deia a una realitat nacional, són paraules textuals d'ells, li correspondria una església amb personalitat pròpia, dotada de recursos propis, d'institucions adequades. Deia, no cal anar a fer l'excursió fins als 500 quilòmetres, deia ell, 600, fins a Madrid, per exemple, per aprovar els textos litúrgics que fem en català. Esclar, no cal anar a Madrid i després anar a Roma, podem anar directament a Roma. Ell ho deia per tota aquesta colla de coses, i ho deia per dir, home, si tenim unes problemàtiques que són comunes, doncs potser valdria la pena de poder-ho entomar de manera comuna. I com és veritat, i tot això ell, que en sabia, ho fonamentava en el Codi de Dret Canònic, i per tant el Codi Nou, i per tant, doncs, no, la seva fonamentació no era allò de dir gaita, era, com de vegades es va voler dir, una cosa que se li va acudir al bisbe d'Eix de cap de les maneres. Tot això venia després d'un document importantíssim
que ja havia sortit, que havien fet els bisbes de Catalunya, que es deia Arrels Cristianes de Catalunya. Aquest document continua sent un document extraordinari, extraordinari, que marca tota aquesta colla de coses que avui estem dient i que va marcar també el Concili Provincial Tarraconense fins al punt que sempre s'edita juntament amb les actes del Concili Provincial Tarraconense. Per tant, això anava al darrere de... Tot i això, es va polititzar de quina manera aquesta proposta del bisbe d'Elx i va fer rebombori i tot plegat. I va ser, diguem que en aquest context, que l'any 92 el bisbe Torrella, l'arcabisbe Torrella, amb una trobada commemorativa en el 9è centenari de la restauració del bisbat de Tarragona, allà al monestir de Poblet, va llançar la convocatòria d'un concili provincial tarraconense. El 92 es va realitzar aquest concili, el 95, però ell ho va fer això, doncs, el 92. Una mica amb la sorpresa o imitant allò de Joan XXIII quan proposa el Concili Vaticà II, doncs ell va fer aquesta proposta per sorpresa de moltíssima gent del seu entorn més immediat i sembla que d'alguns bisbes i tot. La qüestió és que després d'això doncs es va fer la proposta formal molt agosarada. Deixeu-me dir que des que havia acabat el concili l'any 65 i fins que hi havia hagut el Codi de Dret Canònic l'any 81, no hi havia hagut cap església que s'hagués llançat a fer un concili provincial. Sí que s'havia fet alguna coseta, però eren més unes decisions de conferència episcopal que no pas un concili. Un concili que volgués pensar la realitat pastoral i que pogués proposar. Per tant, era molt agosarat. Diguem-ho així, agafava a Roma, al Vaticà, amb el peu canviat també, amb el pas canviat. Allò de dir, i ara què fem? I ara què fem? Perquè, esclar, un document d'aquest tipus, ho dic des d'ara per no oblidar-me'n, passa a tenir valor de magisteri universal. I ha de poder ser llegit aquí i a qualsevol part del món, a qualsevol lloc de l'Església Catòlica, que per això es van fer fins i tot algunes correccions de llenguatge perquè poguessin ser assimilades a això. Es va fer, això va passar... la conferència episcopal, que havia desestimat la via d'Elx de posem-nos a fer una conferència episcopal i en canvi hi va haver aquesta via concili, de dir posem-nos a fer el concili. El concili va representar una convocatòria que va convocar hi van participar unes més de 60.000 persones en els diferents grups de tots els bisbats, per tant, de moltíssimes parròquies, institucions religioses que van participar i dient què és el que caldria que féssim en aquest concili provincial tarraconense. I això va passar, per tant, doncs, a l'aula conciliar, que va ser convocada el del gener, amb la festa de Sant Fructuós, del gener fins a Pentecosta de l'any 95, de gener a juny de l'any 95. Però és molt important, 60.000 persones treballant amb un projecte d'aquest tipus, treballant sobre què és el que caldria fer. I la pregunta, el lema, era fonamental. Esperit, què dius a les esglésies de la Tarraconense? Ho dic perquè això és posar una identitat molt forta, bisbe d'Elx una altra vegada, una identitat molt forta, dir aquí tenim unes problemàtiques que són comunes. Una de les grans decisions del Tarraconense va ser precisament el reconeixement de que Catalunya és una unitat pastoral i hem de poder preguntar a Déu, l'Esperit, l'Evangeli, no inventant-ho, sinó preguntar-ho, de dir què és el que hem de fer avui per poder ser fidels a aquesta missió que com a Església tenim encomanada. Amb tota la història que hi ha al darrere d'això, i amb tot, però la pregunta era seriosíssima, perquè és la pregunta que al cap i a la fi també podríem dir de Vaticà II, què dius a l'Església Universal? Per tant, era una pregunta seriosa, sabent que, de fet, el que es proposava o el que s'havia de proposar en el Concili eren qüestions més d'ordre pràctic que no pas d'ordre teòric. No calia que anéssim a decidir qüestions teòriques de teologia, sinó que el que calia és anar a dir com ho farem per tot allò que ja tenim, poder-ho portar a la pràctica. És a dir, tot això entrava en el solc ben clar de la recepció del Concili Vaticà II. El Concili Vaticà II havia acabat l'any 65, a Catalunya havia triomfat, ho dic seriosament això i ho vull recalcar, triomfat, hi havia hagut tota una colla de coses que havien fet que tinguéssim ganes d'agafar el Vaticà II, que va ser molt significatiu per a nosaltres, i havia triomfat de veritat el poder fer la litúrgia en català, el poder, per tant, tenir aquestes coses d'identitat ens va anar molt bé, i al mateix temps, això m'ho dic també així, amb familiaritat, ens el vam creure, de veritat. Ens el vam creure. Quan un després es passejava per altres llocs, deia, vols dir que s'han acabat de creure el concili? Doncs a Catalunya em sembla que ens vam creure el concili.
però l'Església de Catalunya portava també a l'esquena tot un pes que venia de tota la història, doncs, des de la guerra i la postguerra i el paper que havia tingut l'Església, i amb tot això es va fer el concili, i ho dic perquè això ajuda a entendre sobretot la primera resolució del concili, dient, escolti, que el concili el que vol ser és la reconciliació de grups, de tendències, de... Per tant, la pregunta era molt seriosa, i l'assemblea va ser una assemblea de treball d'una mica més de 200 persones de l'aula conciliar, tot i saber que els que definitivament farien el concili eren els pares conciliars de veritat, eren els bisbes, que és els que amb el seu vot decidirien allò que l'assemblea havia estat debatent i havia posat a consideració dels bisbes. El bisbe Guix, el Celsia, que havia tingut com a bisbe, havia estat vicari episcopal seu i per això vaig anar al concili. El bisbe Guix sempre deia, és clar, si ho pregunto és per fer-ne cas, perquè si ho pregunto per no fer-ne cas no cal que ho faci. Per tant, la pregunta es feia per fer-ne cas. Tot i això, en les resolucions que van sortir del concili, això són exclusivament les resolucions i el missatge, aquest llibret petit, doncs en les resolucions els bisbes, a part de fer-hi algunes correccions que n'hi van fer, van qualificar les resolucions de vinculants i de prioritàries, de vinculants per tots els bisbats, si vinculaven d'una manera directa, i prioritàries per dir això és el que hem de tirar endavant com més aviat millor i amb tota la força i tot plegat. És a dir, per tant, els bisbes van fer una intervenció i després Roma, ja m'hi tornaré a referir, va fer fins i tot algunes correccions de llenguatge. Per exemple, nosaltres amb tota la tranquil·litat parlem d'escola cristiana, però si aquest document ha de ser llegit a Alemanya, no n'hi ha prou de dir escola cristiana, cal dir escola catòlica, perquè allà hi ha l'escola cristiana luterana, i la que sigui. Per tant, calia fer precisions d'aquest tipus, que això Roma ho va fer. Fruit d'aquest concili, aleshores, ara s'ha fet, vaig fent el salt, ja tornaré a dir el contingut concret, però ara s'ha fet l'edició d'un llibre que l'han tingut cura la Montserrat Coll i el diac Aureli Ortín, que van fer una pregunta, 5 preguntes per escrit, demanant-les per escrit i demanant resposta per escrit, als membres del concili que són vius. I han contestat els que han volgut, prop d'una 70, 60 i tants. Dient quina ha estat la teva experiència del concili, què en valores, què canviaries, què és el que et sembla que no s'ha fet, què d'això. És interessantíssim, segurament que és interessantíssim per gent com jo que hi vaig participar. Però és interessantíssim de dir, sense que haguem tingut cap contacte amb aquestes persones, resulta que de cop i volta hem coincidit amb tota una colla de coses, una colla de coses que almenys ara em citaré dues de seguida. Però és interessant de poder veure això i de poder-ho tenir a l'abast. Amb què vam coincidir? Absolutament tots. Vam coincidir, i per tant jo també ho vull dir en veu alta, doncs vam coincidir amb el fet de dir el gran valor del concili és haver-lo fet. I ho vull dir en veu alta i repetir-ho. És haver-lo fet l'any 95. Ara resulta que estan sortint documents des del Vaticà i s'està promovent el que se li diu la sinodalitat. És a dir, hem après que la manera de fer i de ser de l'Església o és sinodal, que vol dir caminar de conjunt, o no és. S'ha acabat una Església que vulgui ser autoritària, dogmàtica, que no vulgui justificar les coses, que s'ha acabat això. Això és un camí tancat i, per tant, l'Església ha de poder ser sinodal. I resulta que ara un es troba, que us diré, doncs amb el papa promovent aquesta mena de sínode de l'Amazònia o l'Amazonia, no sé mai com s'ha de dir, doncs ara, mira, lligant-ho amb Pere Casaldàliga i fem-ne, per tant, un record. És a dir, resulta que estem descobrint que això és la manera que s'ha de fer, que s'ha de treballar. I que s'ha de fer a nivell de la parròquia més petita o del moviment més petit o del grup més petit, fins als... s'ha de fer a nivell d'arxiprestats i a nivell de bisbats i a nivell de... s'ha de poder caminar sinodalment, caminar de conjunt, amb una imatge ben bonica, anava a dir sense descuidar-te ningú, dient que en el camí caldria que anéssim caminant-hi tots i reflexionant-hi tots, no volent córrer més del compte. Simultàniament amb això ha sortit un altre llibre que després us presentarà l'arcabisbe Planelles, en el que hi ha una edició nova feta ara pels bisbes, una edició nova actual, de les resolucions del concili, amb una presentació feta a cadascun dels capítols del concili, per tant, amb una valoració de què és el que s'ha anat fent fins ara. Em sembla que és molt interessant les dues coses aquestes.
i m'agradaria d'entrar en dir quin és el contingut del concili i fer-ho a partir dels títols dels temes i dels temes que s'hi van dur a terme, però preguntant de seguida si caldria o no caldria ja fer-ne una altra, és a dir, quina significació té allò que es va fer. Quins temes es van fer en el concili? Doncs mira, hi va haver la reflexió sobre quatre capítols, quatre grans capítols del concili. Que el primer era anunciar l'Evangeli a la nostra societat. Jo que vaig estar allà diré que és el que va ser més llarg de discussió per un motiu ben senzill, perquè al començament n'havíem d'aprendre i per tant calia fer moltes coses de reflexió entre nosaltres, els que érem allà a l'aula conciliar. Vull reconèixer en veu alta el paper dels religiosos i religioses, que aquests sí que en saben de treballar sinodalment, doncs que ens hi van ajudar molt, moltíssim. I fruit d'aquest primer treball en va sortir la primera resolució, que fa com una mica de davantal d'introducció de tot el concili. És una preciositat. Aquell moment en què l'Església de Catalunya diu que està en aquest món i se l'estima i que no vol condemnar el món de cap de les maneres i que vol ser reconciliació de tendències i de grups i vol que per tant tothom hi càpiga, que vol fer un treball que sigui això sinodal, que sigui comunitari, que no sigui, que vol oblidar d'aquelles actituds fetes des del poder que tant havíem fet i que tant se'ns identificava. Allò és com una veritable reflexió d'identitat, de dir que és el que volem ser com a Església de Catalunya en aquest moment. Primer capítol, per tant, i després d'això sortien tots els temes que han d'anar amb aquest fet de l'anunci de l'Evangeli, és a dir, com ho farem a l'escola i com ho farem a... És igual, surten tota aquesta colla d'apartats. El segon era la paraula de Déu i els sagraments. La paraula de Déu. Catalunya és dels llocs que hem treballat més amb l'escriptura. Segurament que ens quadra també pel català, per nosaltres, però és dels llocs que hem tingut grans biblistes, que tenim grans biblistes. El monestir de Montserrat ha fet una labor extraordinària i la Facultat de Teologia també i l'Associació Bíblica. Tenim una versió fins i tot per tota l'Església que és oficial. Vol dir que la paraula de Déu, l'invitació a dir, escolta, doncs que les homilies són importantíssimes, que han de poder ser bíbliques, per tant, la paraula de Déu i els sagraments, amb tota la problemàtica que representen el tema dels sagraments avui i la seva celebració. Jo dic que vam introduir en el concili una categoria que després l'ha recuperat el magisteri del Papa i tot, que és la categoria de qualitat, perquè fins ara, diguem-ho així, diguem que els sagraments funcionaven per ells mateixos. I el concili Tarraconense i després el papa, començant per Pau VI, després Benet XVI i el papa Francesc, diuen sí, però s'han de fer amb qualitat. Un no pot sentir vergonya de la celebració que s'estigui fent. La celebració ha de poder ser molt significativa i s'ha de poder mostrar aquesta significativitat. Què farem a l'hora que ja no som capellans per atendre totes les parròquies? Per tant, són preguntes que van sortint al concili i que han de continuar. Tercer capítol, la sol·licitud pels més pobres i marginats, que això és essencial i és identitat de l'Església, no és una cosa a part, no és allò de dir ara parlarem de Càritas o parlarem de la dimensió social, és que això és la prova del nou, si no hi ha l'atenció pels més pobres i marginats no és que no hem ni cregut ni celebrat l'Evangeli. Per tant, com ho farem perquè de veritat l'Església estigui present en aquest món dels pobres i marginats i que hi estigui allà on no arribi ningú? Ja està bé, això la vida religiosa ens n'ha ensenyat molt. Si ja es fa, ja es fa. Allà on no arribi ningú, com ho farem per arribar-hi? I el quart capítol era la comunió eclesial i la coordinació interdiocesana. I aquí és on va sortir el tema de la conferència episcopal tarraconense, la petició que es dugués a terme aquesta conferència episcopal tarraconense. Jo convido a llegir els articles que ha fet el cardenal Lluís Martínez Sistac, una sèrie d'articles ara, amb motiu dels 25 anys també, en els que explica els intríngulis del per què tot això va costar i no ha sortit, i per què no s'ha fet, i com no s'ha fet, i per què va tardar un any i un dia a rebre els documents del concili i la recognició de Vaticana, perquè hi havia totes aquestes susceptibilitats que encara hi són i que en el nostre país en sabem i en sabem molt. Quan, us he dit, hi ha una coincidència en aquests que contestem aquestes preguntes, tots coincidim en dir que això va ser una pedra d'ensopec. Una pedra d'ensopec contínua, constant. Una pedra d'ensopec que fa que fins i tot quan ens posem a llegir el concili, el llegim des de la perspectiva de dir però s'ha dut a terme o no s'ha dut a terme.
la divisió de les parròquies de la Franja, la divisió del Bisbat de Barcelona, doncs de la manera com es va fer, em sembla que no ha estat una cosa que hagi ajudat gaire a la recepció del concili, quan en realitat el concili tenia, per tant, i té, doncs tot un pòsit, tot un missatge que és extraordinari. Per tant, hi va haver unes pedres d'ensopec, n'hi va haver d'altres. La genialitat de l'abat, en aquell moment abat de Montserrat, Sebastià Verdolet, la genialitat d'ajudar-nos a l'aula conciliar a discernir les coses que podíem discutir i decidir les que no. Hi ha coses que no calia que ens poséssim a discutir-les i a decidir-hi perquè no ens tocava. D'això se n'hi va passar a dir el calaix de l'abat. Per tant, hi ha coses que no les podrem posar com a resolucions, però que val la pena que les tinguem i les retenim i les fem arribar allà on correspongui com a preocupacions. I després han anat sortint. Per exemple, allà no van poder sortir tots els temes del matrimoni que han sortit ara doncs, amb la Moris Letizia del Papa Francesc, de matrimoni, temes de sexualitat, aquests tipus de temes així, doncs, no van ser coses gens fàcils en aquell moment. Tot i això van donar una vitalitat extraordinària. Hi va haver temes que no es van acabar d'aprofundir, que us diré el tema de l'escola, que és d'aquells que va rebrotant contínuament, ja, i que si concertades i no concertades, i religioses o no religioses, el tema de la cultura, quina presència tenim o hem de tenir en el món de la cultura, què vol dir el món de la cultura, com ho hem de fer, aquest tema dels límits diocesans, que per no fer-nos mal ha quedat aparcat. I en canvi penso que hi ha uns temes que van triomfat a l'engròs, i els vull dir també en veu alta, jo penso que va triomfar i que forma part d'aquest esperit del concili, penso que va triomfar el tema de l'acolliment. Poder tenir una església a Catalunya que sigui acollidora, que acolli a tots i a tothom. Han passat coses o han vingut coses en aquests 25 anys que ens han posat a prova. Fa 25 anys no podíem ni sospitar la quantitat d'immigració que hi hauria, amb la, no només immigració, sinó amb la presència de noves religions i noves cultures que ha comportat això. Haurem estat acolliment, haurem sabut practicar aquest acolliment o no, i no estic parlant només de l'atenció caritativa, d'ajuda, sinó que estic parlant de l'acolliment en el sentit de poder dur a terme un diàleg interreligiós que es dugui a terme bé, etc. Va triomfar el tema de l'estimació per la nostra societat, massa que havíem fet l'Església de condemnar aquesta nostra societat. I mira com ens retorna contínuament, perquè la més petita que hi hagi així ens retorna immediatament cap a l'Església, això, eh? Anava a dir, a vegades amb tota la raó, però esclar, doncs el tema de dir aquesta ciutat és la que estimem. En aquest començament del concili hi ha una demanda de perdó claríssima per als errors que hem dut a terme i ens dolen molt i ens sap molt greu, és clar que sí. O ha triomfat el tema d'aquesta unitat pastoral reconeguda. No podem anar treballant més de manera dispar i separada i d'això. O el tema de la corresponsabilitat, i segurament que s'ha aprofundit poc encara, com ho hem de fer per treballar sinodalment, col·legialment. O el tema de que, per tant, l'evangelització la duem a terme tots, que s'ha acabat això, de que hagin de ser els bisbes i capellans els que duguem a terme això, i màxim religiosos i religioses. El protagonisme de l'Església ha de ser d'absolutament tots i tothom. Hi ha coses que han sortit de després del concili que val la pena d'explotar. Va sortir el directori de la parròquia i de l'arxiprestat, que és una peça extraordinària, breu, i que valdria la pena aprofitar-la perquè és un problema que tenim a tots els bisbats, o el directori de pastoral sacramental, com ho hem de fer per dur a terme els sagraments en aquests moments d'iniciació cristiana, etc. És a dir, és fonamentalíssim. Per tant, per dir-ho així, hi ha tota una colla de coses que el concili va insinuar i que en aquest moment la pregunta que els bisbes contínuament s'han de fer o els rectors de les parròquies ens hem de fer és molt bé, i ara això com ho portem a la pràctica? A mi m'agrada dir que el concili és aleshores un guió pastoral. Què has de fer en una parròquia? Aquí ho tens. Què has de fer en un bisbat? Aquí ho tens. Aquí ho tens, ja està, aquí ho tens. Això va comportar una gran reflexió i això és un molt bon document. Que és clar que és fill del seu moment fa 25 anys, però que la feina és precisament la d'anar actualitzant això per dir si un dia caldria tornar a fer aquella pregunta d'esperit que ens dius avui, si és que ja no tenim prou respostes en això i en el que ha d'anar comportant aquesta obra del concili. Aquesta obra del concili. Per tant, això va ser un acte de recepció del Vaticà II que em sembla que és extraordinari, que marca la manera de ser i l'Església mateixa de Catalunya. Falten coses per fer? Moltíssimes, segur que sí.
jo vaig estar extraordinàriament content quan, ara que no em sent, deixeu-m'ho dir, quan vaig veure que el primer escrit pastoral, la primera carta pastoral de l'arcabisbe Planelles un any a Tarragona, la primera va ser una carta pastoral que si de cas ja en parlarà ell mateix, en la que resulta que el que feia és precisament dir Vaticà II, Concili Provincial Tarraconense, posem-s'hi. I per tant, el repte aquest de dir, escolta, ha quedat abandonat, segurament que hi ha hagut llocs que no ha tingut gaire empenta, segurament que hi ha hagut llocs que no ha tingut molta d'empenta, ha quedat abandonat? Sapiguem que no, és igual, doncs mira, Tarragona, o puc dir que a Vic estem fent un sínode diocesà, o puc dir que hi ha punts de referència continus en aquest concili, perquè continua sent allò que els bisbes van decidir i definir. Però ja que he citat això, em sembla que val la pena que sigui, si de cas, l'arcabisbe Joan Planelles el que repesqui això i pugui explicar la seva perspectiva. Jo he fet, per tant, aquesta més històrica i si de cas que sigui ell, per tant, el que pugui reprendre aquesta més d'actual d'avui i del que significa per avui. D'acord? Moltes gràcies. I ara ens parlarà el monsenyor Joan Planelles, que també cal dir que el moment que li vam anar a plantejar, doncs ens va rebre de seguida, i a més és que en la mateixa reunió ja vam fixar la data d'avui. Vull dir que és allò eficàcia, vull dir, no és allò ja m'ho pensaré, després ens enviarem correus, i això també cal d'agrair aquesta concisió, aquesta concreció i sobretot que avui sigui aquí amb nosaltres. Molt bé, moltíssimes gràcies. És un plaer, un goig trobar-me avui aquí a la Universitat Catalana d'Estiu. Ja ho he dit abans en la celebració de l'Eucaristia que hem tingut en aquest marc incomparable del monestir de Sant Miquel de Cuixà. Bé, el que s'havia demanat en aquest final d'aquest matí era balanç i futur de l'Església Catalana a la llum dels 25 anys, o sigui, a propòsit dels 25 anys del Concili Tarraconense. És un tema molt ampli. D'alguna manera ja heu pogut veure que el doctor Joan Torres ja ho ha anat entrellocant, ja ho hem anat entrellocant i d'alguna manera doncs, ja ha anat contestant algunes coses. Però hi posarem doncs, tot l'èmfasi que puguem en la meva intervenció. Mireu, 7 anys després d'acabar el Concili Vaticà II, el gran teòleg alemany Karl Rahner escrivia aquest pronòstic en un llibre que era significatiu, que després es va traduir aquí a casa nostra i el títol és Canvi estructural en l'Església. I què deia en aquest llibre, concretament a l'any 72? Diu, la nostra situació actual, parla de l'Església naturalment, la nostra situació actual representa la transició d'una església recolzada en una societat cristiana homogènia i gairebé idèntica a ella, d'una església de masses, diu ell, a una església constituïda per persones que en contradicció amb el seu entorn es van obrint pas a una opció de fe clara i conscient. I diu, després fa aquesta afirmació, així serà l'església del futur, o bé deixarà de ser. Jo crec que això que deia Rahner a l'any 72, els cristians ens trobem de ple en aquesta situació descrita. Estem en una situació de pelegrins, convivint en una societat aliena al concepte cristià de la vida i al mateix temps compartint les inquietuds i esperances d'aquesta societat. Però això ho fem al ras, sense altre sostre que les estrelles. La situació present s'assembla molt més a aquella del Nou Testament, almenys la que és descrita a la primera carta de Sant Pere, quan en un context plural i enmig d'altres creences, l'autor de la carta es dirigeix als cristians amb aquesta recomanació. Diu, sigueu sempre a punt per donar una resposta a tothom qui us demani raó de la vostra esperança. Però feu-ho suaument i amb respecte, mantenint la rectitud de consciència. Així quedaran confosos els qui us difamen per la vostra recta manera de viure com a cristians. Nosaltres estem de ple, com dic, en aquesta situació. Com diu el Papa Francesc, quan ha anat dient repetidament, no vivim una època de canvi, sinó en un veritable canvi d'època,
i això es reflecteix en la situació de pandèmia que hem viscut aquests mesos i que encara vivim. I mireu, el Concili Provincial de Tarraconense, en la línia del Vaticà II, ho ha dit molt bé el doctor Joan Torra, encara adequadament aquesta situació. El Concili Tarraconense, que aquí, com molt bé ha dit ell, els bisbes vàrem tenir un interès en reeditar els documents i totes les resolucions amb un pròleg, que el vaig fer un servidor, i també amb uns especialistes que introdueixen cada un dels quatre capítols que, doncs, en què es tractava el Concili. I almenys doncs, tenim una eina actualitzada per rememorar i per reviure el que va dir el Concili. Què va fer el Tarraconense? En la mateixa línia del Vaticà II, acarà adequadament la nova realitat en la que estem, la realitat descrita per Rahner, per resumir, podríem dir, i responent a dues preguntes. Església, què dius de tu mateixa? És, per tant, és una mirada cap endins. I després, Església, quina és la teva missió? I, per tant, una mirada cap enfora. És a dir, quina resposta ha de donar l'Església en el nostre avui, en la nostra societat? Jo diria que són com els dos moviments del cor, aquell moviment de contracció i d'expansió, amb l'intent, naturalment, de retornar el missatge genuí de l'Evangeli de Jesús, perquè d'això es tracta. L'objectiu del Vaticà II i l'objectiu del Tarraconense és una església més evangèlica, és un retorn genuí a l'Evangeli de Jesús. Mireu, han passat 25 anys. Als anys 90 encara podríem dir que aquí a casa nostra estàvem al final d'una època anomenada de cristianitat. A vegades ho mostra el mateix llenguatge del Concili. Posaré breument com tres exemples. Per exemple, davant la secularització de la nostra societat, el Tarraconense parla dels allunyats a la fe. Avui poder parlaria més d'indiferència religiosa. Fixeu-vos que en 25 anys el llenguatge pot ser una mica canviant, no? Aquesta matització doncs, pot ser important. Quan el Tarraconense parla dels emigrants, que cita la realitat de la migració doncs, moltíssimes vegades, pensa encara en la gran quantitat d'emigrants provenents d'altres terres d'Espanya. Ara parlaríem dels emigrants, sobretot en relació als extracomunitaris. A ningú se li acut parlar de que un andalús és un emigrant. I en tercer lloc, també diu que vol una església més alliberada del poder polític. Jo crec que en els moments actuals no podem parlar, almenys a Catalunya, d'una església lligada al poder polític. En el Concili Tarraconense hi podem trobar unes actituds espirituals i pastorals per encarar adequadament la situació descrita per Rahner en la citació que he fet abans. Per això a mi em va semblar, bé, agraeixo la referència a l'exhortació pastoral de la passada Quaresma, que precisament el titulava aquesta exhortació pastoral «L'esperit fa jove a l'Església», per, d'alguna manera, què volia en aquesta exhortació? Doncs a la llum del dit en el Tarraconense, a la llum del dit ja en el Vaticà II, veure quines actituds hem de tenir en la nostra església d'avui. I jo crec que les grans actituds que hem de tenir a l'església d'avui, aquelles actituds, després ja parlarem de prioritats pastorals, després ja veurem els consells, la sinodalitat ja ens anirà dient què hem de fer en cada església particular, crec que les actituds els tenim aquí. Les actituds els tenim en les resolucions, en els documents del Concili Tarraconense. I això és el que intentava dir en la pastoral que vaig publicar a la passada Quaresma. Per tant, atents als signes i als canvis de la societat i del món, ara aquí vull resumir o vull entrellocar algunes perspectives o pautes de futur per la missió de la nostra Església i, en definitiva, per la mateixa fe cristiana. I responc mirant d'una banda aquests dos, el que jo entenc que va fer el Concili. Una mirada cap endins i una mirada cap enfora. Mirada cap endins.
Jo diria que aquestes són les actituds que podem treure del Tarraconense i que són vàlides per al nostre avui. Creure que l'Església que evangelitza és tot el poble de Déu. Mireu, a mi m'encanta veure o repassar les pastorals de l'arcabisbe Ponigol. L'arcabisbe Ponigol, l'any 72, va fer una pastoral que deia, es titulava així, "Tots som Església, els laics a l'Església de Tarragona", i incidia molt fortament en aquest "tots som Església". Estàs llegint el Ponigol i sembla que llegeixes el Papa Francesc a l'Evangelii Gaudium. Treballar per una... S'ha dit, però ho repeteixo. Treballar per una Església més sinodal, que valora la fe de tots els batejats. Simplement ho enumero, per no, però ja s'ha dit abans. No? Aquesta, crec, en una Església més sinodal. Aquesta va ser una gran obra de sinodalitat eclesial. Propiciar la trobada amb l'Església com una llar de fraternitat. Crec que això també ens convé i és d'alguna manera també una assignatura pendent que hem d'anar acarant. Anar també al que és essencial de la fe cristiana, és a dir, a l'anunci de Jesucrist. I treballar per un laicat compromès, més compromès, actiu i ben format. És un tema del Tarraconense que hi dedica, el subratlla molt fortament aquest. Jo crec, sincerament, que el segle XXI serà el segle dels laics i laiques, no merament com a col·laboradors, perquè a vegades entenem aquí de dir, mira, els laics que col·laborin amb aquelles coses, una simple col·laboració amb el treball de la jerarquia, o dels bisbes, o dels preveres. No, un treball de conjunt amb el ministeri ordenat. No poso sí, perquè a vegades entenem malament el paper del laic. D'aquí la necessitat d'una seriosa formació. En parlaré al final d'aquest tema de la formació. Viure la pobresa evangèlica en una Església pobra i per als pobres. Mireu, el Tarraconense en el tercer capítol parla del testimoniatge indefugible de l'Església en aquest punt. Després del Concili Vaticà II, em refereixo, doncs aquest tema va anar caient com es parlava, però molt de puntetes. Una Església més senzilla, més evangèlica, amb el testimoniatge indefugible d'ella mateixa en aquest punt. I això ho acara el Tarraconense d'una manera preclara. És dels pocs documents de l'època. Després, en la mateixa època, hi ha un altre document de la Conferència Episcopal Espanyola sobre aquest tema en el nostre país. I, de fet, gairebé hem d'arribar al testimoniatge del Papa Francesc. O sigui, per tant, això és significatiu i que ho trobem aquí amb una sèrie de números. Després, impulsar comunitats que donin un testimoni coherent de vida cristiana i de santedat. Per tant, aquí és un treball intern de l'Església. I dins aquest treball intern de l'Església, doncs, un altre tema que ja s'ha dit, molt preuat del Tarraconense, que és aquest treball unitari, la unitat pastoral de les esglésies amb seu a Catalunya, aquest treball d'unitat pastoral. Mireu, i aquí cito Torres i Bages. La religió que cerca? Cerca les entitats naturals més que les polítiques. I Catalunya, les diòcesis amb seu a Catalunya, és una entitat natural. El mateix, això ho diu a la tradició catalana, per tant, uns documents que ja tenen 100 anys o més de 100 anys. No? La nació com unitat social natural formada no en congressos ni en dietes d'homes d'estat, sinó en els eterns consells de la divina providència, diu ell. I per això, fixeu-vos, diu ell, després fa com una reflexió i diu, la difusió del cristianisme es feu no tenint en compte els estats polítics, sinó les diverses gens. I, per tant, els apòstols no predicaren l'Evangeli als súbdits de l'imperi romà, sinó els fills de l'Església de Corint, de l'Església de Roma, de l'Església de Tessalònica o d'Esmirna o de Galàcia. Acabo la cita de Torres i Bages, que em sembla significativa en aquest punt. Per tant, entendre la nostra realitat
I això en donarà uns grans fruits. Després també en parlaré al final. Ara anem a Església cap enfora. Aquestes són les actituds a tenir en compte. Creure en una església que surt a l'encontre dels altres, que fa atractiva la fe. La proposta positiva que la tenim aquí en el Concili. Proposar positivament la fe. Amb aquest cercant el diàleg constructiu amb els altres, fent servir paraules que expliquin el que vivim. Si he citat abans el Ponigol, aquí em veig obligat a citar el bisbe Torrella. Mireu, l'any 89 va escriure una pastoral que es titulava El diàleg eclesial. O sigui, fruit també són com treballs de formigueta, que tot heu citat el bisbe Deig, que després, doncs, al cap d'uns pocs mesos, amb el que va dir aquí a la Universitat Catalana d'Estiu, després era el febrer, no? El febrer es va, el Torrella convoca el concili, però hi ha tots uns treballs previs. No? Jo crec que també el Torrella això ho tenia molt clar, tenia molt clara la sinodalitat eclesial i havia fet l'any 89 una pastoral que es titulava així, El diàleg eclesial. Proposar, per tant, la fe en positiu, respectant els temps i l'hora de Déu. Per tant, construir una església en diàleg amb la cultura i amb el món. Jo crec que aquí ja hem d'incidir més positivament en aquest punt. Fou un tema molt preuat pel Tarraconense. Davant les situacions inèdites, cal un despertar de l'humà sostingut i potenciat per la llum i la força de l'Evangeli. Cal que l'Església potenciï un diàleg on hi hagi la prioritat de l'ètica per sobre de la ciència empírica, la primacia de la persona per damunt de les coses i la superioritat de l'esperit per damunt de la matèria. Una església que escolta. L'església està cridada a escoltar, perquè tota època d'incertesa com la que ara vivim ha de ser també un temps de discerniment. Com deien uns intel·lectuals cristians no fa gaires dies, l'església pot oferir una contribució fonamental a dos nivells. Primer, una tasca capilar de ser factor de reconciliació, que promogui la cultura de la trobada i del diàleg, que intervingui amb la seva experiència secular en mediacions i negociacions, sense abandonar la profecia de la inclusió, de la pau i la justícia. A nivell de Catalunya, crec que l'Església podria fer una bona aportació a ser factor de reconciliació i de pau, donada la fractura social i política existent. Cal un esforç per impulsar la presència de protagonistes cristians en tots els diàlegs i camins de reconstrucció que apuntin a més justícia i pacificació, a més cohesió, a més inclusió i equitat social. I en segon lloc, una inculturació de la doctrina social de l'Església, que la tenim aquí d'una manera contundent, preclara, d'una manera absoluta. Amb tants aspectes estimulants, per il·luminar què? Doncs els desafiaments actuals i afrontar els camins a recórrer. En aquest sentit, en els moments actuals de reflexió davant la situació a la que ens està portant la pandèmia, és d'una importància primordial encarar adequadament el tema ecològic íntimament unit al de la justícia social. I això és el que feia ja fa 5 anys el Papa Francesc a la Laudato Si. I situats en aquest punt, arribo a la cloenda de la meva intervenció amb dos punts que voldria assenyalar. En primer lloc, a un nivell intern, el tema de la formació. La necessitat d'un bon avituallament per la travessa, una formació posada al dia i sòlida per poder respondre als reptes que van sortint en el camí. L'Església que és a Catalunya necessita de laics i laiques ben formats teològicament i pastoralment. Estem avui aquí en un àmbit universitari, a la 52a edició de la Universitat Catalana d'Estiu. I paral·lelament vull incidir en el fet que l'Església necessita de la universitat en el seu present i en el seu immediat futur. A més del diàleg constant amb el món de la cultura en tots els àmbits, cal impulsar el treball universitari.
En aquest sentit, l'Ateneu Universitari Sant Pacià, amb les seves facultats de teologia, aquí tenim el degà, de filosofia, d'història i arts cristianes, i des d'aquest nou curs la nova facultat de litúrgia, juntament amb la xarxa d'instituts superiors de ciències religioses que tenim a les diverses diòcesis, fins i tot Mallorca, que Mallorca, des de l'any, n'heu parlat abans, des de l'any 71, els centres teològics de Mallorca estan afiliats a la Facultat de Teologia de Catalunya, doncs són eines per a aquesta comesa, eines centrals. Són eines creades per donar provisions a un nivell científic i sistemàtic, perquè s'adrecen especialment a totes aquelles persones amb inquietud sobre el fet religiós cristià, a col·laboradors i col·laboradores de parròquies i comunitats, a joves que volen tenir una fe adulta o bé complementar els seus estudis universitaris amb una altra carrera, als religiosos i religioses, laics i laiques entregats que vulguin aprofundir allò que viuen. I dic, aquesta és una eina imprescindible per treballar allò que s'ha dit abans, per treballar adequadament per la unitat pastoral de les diòcesis amb seu a Catalunya. No és l'eina exclusiva, ni molt menys, perquè tenim aquí el treball pastoral conjunt fa molts anys que dura. Només cal veure el secretariat interdiocesà de catequesi, la mateixa litúrgia i tantes altres entitats que treballen conjuntament des de fa anys, o bé la mateixa conferència episcopal tarraconense, que ja l'any 69 va començar les seves trobades. Ens trobem 4 vegades l'any amb sessions de 2 dies. O sigui, no n'he estat conscient d'això fins que m'hi he trobat dins, no? Gairebé, però això és significatiu, no? O sigui, estem cada any els bisbes de les diòcesis amb seu a Catalunya, estem almenys 8 dies sencers reunits. Ara ho hem hagut de fer telemàticament durant aquests mesos, però ho hem fet, ho hem fet. I en segon lloc, per anar acabant, vull incidir també, encara que ben breument, en la relació de l'Església amb la política. En aquest punt, convé recordar la Constitució sobre l'Església en el món del Vaticà II, quan afirma que en una societat pluralista convé tenir un concepte just de la relació entre la comunitat política i l'Església i distingir clarament entre allò que els cristians, separadament o en grup, fan pel seu compte com a ciutadans moguts per la consciència cristiana i allò que fan en nom de l'Església. Crec que a vegades hem obviat aquesta distinció que ens fa el Concili. D'aquí que afegeix el Concili, per raó de la seva funció i de la seva competència, l'Església no es confon per res amb la comunitat política ni està lligada a cap sistema polític, essent alhora signe i salvaguarda de la transcendència de la persona humana. Fins aquí la citació de la Constitució Gaudium et Spes. Torno al gran bisbe Torres i Bages. Ben poc abans de ser nomenat bisbe de Vic, l'any 1899, va escriure la visita espiritual a la Mare de Déu de Montserrat. Enmig de la complexitat, de les greus dificultats i de les llums i ombres tingudes en l'àmbit social i polític d'aquell moment, el venerable bisbe va escriure aquesta pregària per la lliga espiritual de la Mare de Déu de Montserrat, donat, diu ell, que no volia que el fervor polític del moment els aixerraís l'esperit. En aquest sentit, uns mesos més tard, essent ja bisbe de Vic, va escriure una carta a Ricard Permanyer, que era un responsable de l'entitat. Li diu: «Li recomano que la lliga espiritual no es lligui amb aquest o aquell altre dels corrents polítics que avui hi ha entre el catalanisme». I afegeix una frase que em sembla que és per subratllar: «La religió és com l'aire que tothom l'ha de respirar». Jo crec que és una carta escrita fa 120 anys, però que podria haver estat escrita ahir mateix. Jo crec que entre tots convé anar treballant perquè realment sigui així. A banda de les diverses opcions polítiques democràtiques que han de ser respectades per l'Església i com correspon a un estat democràtic, hi ha una qüestió que tots, sobretot en els moments actuals, hauríem de tenir present: que l'objectiu de la política no és altre que garantir la convivència dels ciutadans en pau
llibertat i justícia. Procurem crear concòrdia, no creem mai divisió. Almenys des de l'Església que peregrina Catalunya, maldarem amb totes les forces perquè sigui així. Moltes gràcies per la vostra atenció. Volem agrair doncs, la intervenció de tots dos ponents en aquesta commemoració i que jo crec que s'han dit coses més que interessants. Això, citar Pontigol, és una, per nosaltres també és molt estimat, i Torres i Bages, i vaja, tot plegat. I simplement voldria fer una petició des d'aquest àmbit de la Universitat Catalana d'Estiu i des de Prada, que és, bueno, que de fet aquesta realitat d'aquest doncs, títol que duia la ponència que va fer el bisbe d'Eix en el seu moment, que es pensés una mica en aquesta realitat que constitueixen els Països Catalans. Que això és una cosa que s'ha de treballar, com ja heu fet avui, perquè avui mateix venint aquí a Prada i anant a cuixar amb el bisbe de Perpinyà, jo crec que hem treballat en pro, com vam fer fa dos anys, quan també hi vam reunir pel 50è aniversari, doncs el que va venir el bisbe Vives, després hi va venir també l'abat de Montserrat, vam treballar el bisbe de Perpinyà i Elna, i el bisbe de Perpinyà, de Girona, vull dir, que aleshores jo crec que doncs, aquestes trobades, jo el que encomanaria és que hi haguessin aquestes trobades, també amb l'Església també de Mallorca, i es treballés, perquè jo crec que això és important. És important. I després, respecte a la reflexió aquesta sobre la situació i com ha de reaccionar l'Església en la situació política dels esdeveniments que s'acceleren, recordem doncs, que demà tenim aquí un gran acte amb el president Puigdemont, i diumenge el tindrem amb el president Torra, que estem en una situació doncs, realment d'inquietud en tot plegat amb el que passarà, i que de vegades com a cristians i com a societat és evident que la veu de l'Església la sentim, l'escoltem, i que ens agradaria que estigués també, si més no, al costat nostre de la societat, i a veure com es pot fer perquè això sigui així. I moltes gràcies per haver vingut i per ser amb nosaltres, i endavant. Gràcies. Thank you.